lloc que m'ha portat per la veu, però no, ferida, ferida, està ja, va dir la companya, agraïa la presentació, agraïa avui, que em deixeu estar aquí, per mi Vall sí que és un referent, per mi Vall sí que és retrobar-me amb tota una sèrie de gent coneguda de, des de fa molts anys a la lluita per la independència i pel dret social d'aquest país, i per tant doncs, no hi ha res millor que sentir entre amics i entre amics d'aquests, no de darrer moment, sinó de fa molts anys, que vaig ocupar un espai important en la meva vida particular, i això ho sap el Gerard, ho sap el Guinovar, ho sap el Companyes, no cal fer propaganda d'això, però que vingui algú bé, llàstima. De fet, he vingut avui, malgrat aquesta veu, volia demanar a algun company diputat que no s'obrís, però el seu baix pensava que tenia certa obligació i certa motivació a ells de venir, i l'altre és perquè també m'interessava escoltar el Jaime Pastor, perquè crec que en aquests moments qualsevol mirada fora o del marc en què ens trobem a nivell nacional, doncs pot ser sumament interessant, i més per quan el combat que tenim en aquests moments, no cal que el que està succeint en els últims moments doncs indica quin és realment que estem vivint uns moments altament significatius, altament parlava a la porta per ocupants, però també altament meravellosos. És a dir, d'un costat, tenim, no és un problema de legitimitat ni de legalitat, és un problema que hi ha per un costat, hi ha un poble determinat a exercir el dret a decidir, determinat a exercir el dret a l'autodeterminació, i per l'altre costat tenim un estat desbocat amb intent d'impedir-ho. Aquesta és una realitat que no ha vingut del cel, no ens ha plogut, perquè sí, hi ha unes raons que motiven o que ens poden ajudar a entendre aquesta realitat i com donar-li resposta, perquè evidentment són fets i accions que les que han passat que ens han portat a on estem. Aquesta doncs és una realitat també en la qual doncs, és sumament important, perquè si han hagut de retratar totes les forces polítiques, si estan tenint que retratar totes les forces polítiques, i això hi ha de ser un hàndicap, jo crec que és sumament important, perquè d'alguna manera doncs, retorna, fa tocar de peus a terra les organitzacions polítiques en tant i en quant s'han de donar, postular, posicionar respecte al que està passant. I també ens dic una altra cosa, que és que totes les institucions, en aquest cas, les representacions, els càrrecs electes que hem anat per darrere de la gent. És un procés, una realitat que la gent, el poble, ens ha portat aquí, que continuarà amb el poble i que segurament serà a través del poble que trobarem doncs, la resposta adequada, esperem, la resposta adequada a aquesta realitat de confrontació entre la voluntat del dret a decidir i un estat que desbocat, no cal posar exemples del que està succeint aquests dies i el que succeirà segurament demà i massa demà, no? I altres, és aquesta voluntat de donar. Estem tots davant aquesta realitat, que capxina totalment aquella realitat que hem conegut des de la i que venim anomenant règim del 78, és a dir, aquest marc constitucional, aquest marc sociopolític en el qual ens hem volgut durant tants anys des del 79, i que a més, doncs, com deia, ho capgira tot, fa posicionar-se en un nou i que d'alguna manera doncs, pensem que hi ha fets rellevants que cal tenir en compte. Un seria, jo dic que l'altre dia un redactor del País, no recordo el nom, allà al costat de les Moreres ens preguntava, entre d'altres coses com, i a tu quan t'ha vingut això de la independència, i bueno, preguntes d'aquelles que diuen que aquella, o s'ha menjat una part de la història o què està fent. En canvi va fer una pregunta, doncs la preguntava com les raons que em pensàvem de com es havia arribat fins aquí, no? Una de les preguntes. I l'altra era si realment l'oportunitat democràtica, l'oportunitat política de que l'actual situació doncs, permetés les transformacions econòmiques, socials i polítiques a Catalunya, doncs era certa. Jo crec que són dues preguntes bones, bueno, també almenys ens serveixen i que ens hauríem de saber contestar més per què hem arribat fins aquí, no? Perquè a diferència d'altres llocs, com era Portugal, com va estar Itàlia, després de la Segona Guerra Mundial del 97, aquí no hi ha hagut mai cap cultura, a l'estat espanyol no hi ha hagut mai cap cultura democràtica, i el que anomenem procés del 78, de fet, és doncs, el règim del 78, el règim constitucionalista que en aquest moment està defensant de totes les forces polítiques, doncs obeeix, com bé s'ha dit, a grans operacions que podem estar a les discutir-les, però grans operacions
carbònica, etc. És a dir, tota una sèrie d'elements que justifiquen això, eh? És a dir, que per un costat, doncs, el règim del 71 vindria, per dir-ho d'alguna manera, seria un pacte fet entre aquells demòcrates que acceptaven, doncs, o franquistes, demòcrates que acceptaven la monarquia, l'autonomia de mercat, el paper de l'exèrcit, l'unitat de la pàtria, i per l'altre tindríem, doncs, els hereus del franquisme, doncs, que acceptarien, doncs, la, el que seria la cara democràtica, no? De la Constitució, el federalisme, el joc de plural, polític, el dret social, doncs, a partir dels pactes de la Moncloa i altres. És a dir, que hi ha una sèrie de raons econòmiques i polítiques i de poder que van portar aquest pacte. Aquest pacte, intentant que usar una història per situar-nos avui, no? Doncs ha tingut uns salts, un seria el canvi de elements importants, un seria el canvi productiu, el canvi del sistema especulatiu i financer, l'altre seria la concatenació o com s'han interrelacionat els interessos regionalistes i les classes dominants en aquestes regions anomenades de l'estat espanyol en quant als interessos de l'estat que en aquests moments doncs, han entrat i que en algun moment la crisi econòmica doncs, tomba i doncs, d'alguna manera, per dir-ho en paraules, s'acaba la menjadora i això és un conflicte de totes. Tot fa un gran conflicte de uns interessos que fins avui havien ajudat a tenir aquest caràcter doncs, del règim del 78 i que avui s'ha trencat. És a dir, la llei d'independentisme, les forces sobiranistes són transversals per raons socioeconòmiques, per raons polítiques, per raons també d'interès de classe, no perquè s'hagin tornat de cop i volta doncs, independentistes, perquè, o perquè siguin més magos independentistes. No? Hi ha raons que cal que les tinguem en compte i les analitzem. Però també hi ha raons, i aquestes són el motiu també de la meva, les meves paraules, que cal tenir en compte, que tampoc és veritat que l'independentisme doncs, caigui del cel, que no ho farà, sinó que hi ha unes forces que van mantenir, que es van mantenir d'alguna manera resistents, de fidels a tot allò que era anterior al 78, a tot allò que va contemplar el règim del 78, que és l'esquerra independentista. Sense aquest treball de l'esquerra independentista, avui no seria possible parlar del que parlem, ni seria possible entendre la situació en la que estem. És a dir, l'esquerra independentista no només va tenir un paper de resistència, sinó que va tenir un paper de lluita, de capacitat d'organització, encara uns nivells molt mínims, que són els que avui ajuden a entendre el perquè, doncs, aquí, en aquesta part consellada dels Països Catalans, ha tingut doncs, això que alguns han tingut la revolta de la Somriure, però que nosaltres en diem l'oportunitat històrica de capgirar el règim del 78 i l'oportunitat històrica d'anar cap a l'exercici del dret de l'autodeterminació. És a dir, aquesta confrontació entre l'autonomisme i l'independentisme és el que d'alguna manera l'ha forjat l'esquerra independentista. Quina és la diferència entre l'autonomisme i l'independentisme? Doncs que l'independentisme no és entre els mars de l'Estat, sinó que ni els intenti justificar, sinó que el que fa és una acumulació de forces per superar-los i capgirar-los i desbordar-los. Aquesta és la feina que ha fet i que crec que és una a tenir en compte de l'esquerra independentista. Segurament hi ha moltes més d'altres coses, però cal que reivindiquem les coses perquè d'alguna manera no s'entendria el que està passant. I el que està passant és que estem davant la convocatòria d'un referèndum de l'octubre, ens trobem doncs davant les portes d'un gran repte polític, davant les voluntats d'un poble que vol ser escoltat, que en aquesta, ja dic, en aquesta part dels Països Catalans, doncs, camina decididament, d'una manera visible i notòria, com veiem, cap al dret a l'exercici de decidir tot. Un poble que aspira, entre d'altres raons, a exercir aquest dret, no per qualsevol banalitat, sinó per construir un país millor i un món millor. I això jo crec que és el que dona caràcter a l'oportunitat política que representa el combat per la independència, el combat per la autodeterminació, que en aquests dies s'està plantejant, que s'ha plantejat, que s'està plantejant al carrer, però que també s'ha plantejat a les institucions. Allò que fins doncs, no fa molts mesos doncs, era una paraula que seria, no sé si la correcta, una intel·lèquia i que per molts, que l'esquerra independentista teníem seriosos dubtes de que fos una voluntat política majoritària dels grups parlamentaris, doncs l'aprovació de la llei del referèndum, l'aprovació de la llei de transitorietat jurídica cap a la fundacional, cap a la República Catalana, aprovada pel Parlament de Catalunya, doncs,
dret a l'autodeterminació, i com diu el company David Fernández, a on no s'ha posat la via democràtica cap a la independència, nosaltres posarem una via independentista, o hem posat una via independentista cap a la democràcia. Amb l'aprovació d'aquestes lleis, doncs, el Parlament de Catalunya, ja dic, nosaltres entenem des de la CUP, tot i els recels, tot i les desconfiances que tots heu conegut i tots els alts i baixos que en la vida parlamentària hem tingut i els posicionaments que hem mantingut, que avui molts ens aplaudeixen, però que ahir molts ens escridassaven i ens deien de tot, però bé, benvingut tot, crits, benvingut aplaudiments. Doncs amb l'aprovació d'aquesta llei del Parlament de Catalunya, nosaltres pensem que el Parlament de Catalunya ha fet un acte de compromís polític importantíssim, un acte de compromís d'una majoria parlamentària davant de Catalunya, de compromís amb la llibertat, de compromís amb l'exercici del dret a decidir tot, i això nosaltres vol dir, d'alguna manera també, com deia el poeta, haver escoltat el poble i haver resumit la seva veu. Nosaltres entenem que no hi ha marge, no hi ha marge de negociació, hi ha. Fa dos dies encara no tenia dubtes, avui després de l'audiència, quan hi ha ningú de dubtes, que no hi ha cap marge de negociació, que no és possible buscar dreceres possibles i marxa enrere, perquè l'estat espanyol, davant la voluntat de dret a l'autodeterminació, doncs és dir que és un estat desbocat, on a més i menys faran tot el que calgui perquè no es pugui resoldre de manera, ja no dic, democràtica, amb garanties, la posta de l'1 del referèndum, la posta de l'1 d'octubre, sinó que a més voldran discutir els possibles resultats perquè es tenen por que aquests resultats siguin adversos. Precisament perquè és l'Estat que en aquests moments no deixa, no permet i qüestiona totes les condicions que podrien afavorir l'exercici democràtic del dret a l'autodeterminació, pensem que som nosaltres qui en aquest moment hem d'estar més abocats a garantir aquest exercici, a garantir la realització del referèndum a l'1 d'octubre i a ser possible que aquest es doni amb les màximes garanties possibles. Que no ens parlin d'estafa democràtica algunes organitzacions polítiques i parlamentaris en el Parlament, quan nosaltres com hem fet i com hem aprovat aquestes lleis en el Parlament. L'estafa democràtica, com deia, és el règim del 78, hereu del franquisme, que ha estat incapaç encara avui, després de tants anys, de condemnar el propi franquisme i de restituir la memòria democràtica. L'estafa democràtica és la Constitució feta, com tots ho sabem i demostrat, feta sota la bota militar, feta des de la por, amb modernitat, posar els límits a tots els drets, entre els quals el nostre dret, el dret a l'autodeterminació, a confederar-se amb altres anomenades comunitats i, en definitiva, el consagra no només la sagrada unitat d'Espanya, sinó la sagrada voluntat del capital. I això sí que són estafes. Legislar a favor dels bancs, legislar a favor dels poderosos, a tots aquells que ens han robat, ens han despoliat i que a més a més pretenen que els paguem la seva festa. Ja no cal dir que l'estafa també, que és un instrumental de la justícia en contra dels drets socials, venir les retallades, permetent la corrupció, permetent les portes giratòries, l'anul·lació de lleis davant l'emergència social, 30 lleis des que jo estic al Parlament, cap de les lleis que s'ha fet és operativa, cap de les lleis que s'ha fet, i són lleis que anaven per l'habitatge, pel dret a l'habitatge, per drets teòricament consagrats per la Constitució, cap llei de les que ha fet el Parlament de Catalunya, cap llei d'aquelles que té, a més, el suport de més del 80% de la població d'aquest país està, diguem-ne, executada, ha fet tota una reservada reiteradament al Tribunal Constitucional, doncs la cosa. Per tant, que no es parlin d'estafa democràtica, els que la patim, que busquin l'estafa democràtica a les seves files, en els corruptes, en els vividors de la política i en tots aquells que comercialitzen amb la guerra, amb l'habitatge i amb tots els drets socials d'aquest poble i ho contenen a milers de famílies en aquest cas, en aquest país, a la vulnerabilitat social i com no, el límit de la pobresa. Penso que s'ha guanyat el dret al referèndum i ara es toca defensar. No hi ha volta de full amb això. Tots sabem que la mobilització és una de les claus del moviment nacional.
fase actual del moviment independentista, doncs aquesta mobilització ha de ser massiva i sostinguda en uns moments tan importants, ho estem veient. I per això demanem prudència. No és que ens hagin tornat bojos, no és que la CUP s'hagi tornat apoderada, és radicalment, és radical amb les seves propostes polítiques. Però en aquests moments sabem que la mobilització davant la totalitat de l'Estat i davant el poder de l'Estat ha de ser una mobilització sostinguda i d'acord amb les nostres possibilitats i amb les nostres voluntats i també amb les nostres limitacions. I ha de ser sostinguda la fase de preparació que hem tingut, amb la fase de fer que hem de fer possible la celebració d'aquest referèndum. I hem de ser cautelosos i hem de tenir una mobilització sostinguda i massiva amb la fase d'execució. El dia 1 d'octubre és importantíssim que es pugui donar aquest fet revolucionari, aquest fet democràtic, perquè és l'únic que ens evita o que ens permet la promoció de les forces per el dia següent plantejar les batalles que calgui a l'Estat. I és també importantíssim la mobilització massiva i sostinguda de cara a l'endemà del referèndum, perquè som dos que no ens n'anirem a casa a mirar els resultats per la televisió, sinó que haurem de sortir al carrer a defensar-ne aquests resultats. Per tant, l'única feina d'ara fins a l'octubre és augmentar l'embestida de l'Estat, aconseguir que el referèndum es convoqui, es celebri, es materialitzi amb les màximes garanties que ens sigui possible i, evidentment, treballar per la major implicació de nombres de forces polítiques i socials en aquesta tasca de fiscalització, de mobilització i defensa del referèndum. El desplegament de l'Estat, de l'activitat política i policial de l'Estat, hereu, que cal dir cognoms, cal dir cognoms, hereu els cossos allà en els nostres compatriotes republicans i encara avui hereu la impunitat i vigent encara en front de tot el que és el procés català, és i serà brutal, això ho sabem, en el terreny jurídic, econòmic, mediàtic, en tots els nivells, el que hem vist avui anirà creixent, no? És a dir, l'Estat té per objectiu no permetre la celebració de l'octubre, per tant, la nostra resposta ha de ser fer tots els possibles, treballar, mobilitzar-nos a tots per fer possible que l'octubre sigui una jornada de participació, de mobilització i també d'acumulació de forces. I ho diem perquè l'objectiu de la independència, i vaig acabant, perdoneu, l'objectiu de la independència per nosaltres no és una fita en si mateix, sinó que és una eina, és un dret per al poble català, però també és una eina per viure millor. Ens permet permetre aquesta oportunitat de consumació de la República Catalana, aquesta oportunitat de ser independents, ens permet poder-nos configurar el Partit Popular, ens permet poder-nos poder formar fundar una república, deixar enrere la monarquia borbònica, deixar enrere l'exèrcit espanyol, amb tot el que això implica, pel que fa als exèrcits, plantejar un nou model social de gestió de l'aigua, de llum, de l'habitatge, tot allò que en aquests moments, després dels anys i de retallades, de 10 anys de retallades, és no només una voluntat, sinó una necessitat, sinó que volem condemnar amb drets de família, com deia abans, a la vulnerabilitat econòmica. En definitiva, ens permet doncs, construir un món millor, i construir un món millor en un país millor per construir un món millor. En el nostre cas, la involució política, econòmica dels darrers anys que comentàvem ara, doncs, ha quedat palesa, vivim en un estat que arrossega encara doncs, aquest caràcter oligàrquic i homofòbic heredat del franquisme. I és en aquest context que la creació de la República Catalana doncs esdevé una realitat real de canvi, tant a través del procés constituent participatiu i popular com amb l'aplicació de política social que compta, com deia abans, ja des d'ara. No estem volent una república que no és com les estrictes, Catalunya en aquests moments té una majoria social que aposta per una de les bases fundacionals de la república amb un caràcter socialment avançat, socialment sensible a totes les necessitats socials. Som la majoria, és la minoria que no vol això. Per tant, la independència pensem que és una oportunitat i, a més, és un acte de ruptura que obre les portes doncs, a aquestes grans possibilitats de transformació social, econòmica a Catalunya. Una oportunitat que no la podem deixar, que a més és una oportunitat de concretar en aquestes bases fundacionals, en aquest període de fundacional de la república, participatiu, obert i popular, doncs ens permet doncs, donar-hi cabuda tot
tota la gent està a les esglésies transformadores que s'han manifestat des dels moviments socials, esglésies transformadores que no són altres que les nostres lluites diàries des dels nostres pobles en defensa del territori, de la cultura, contra l'especulació, contra l'alineació, contra el mal govern i contra la corrupció. Estem, i aquí estem en el camí d'un combat polític, li deia abans amb el filmat, doncs per mi estem en el camí d'un debat polític impressionant, brutal, però també meravellós, un combat en el que, com dèiem, hem de ser coneixedors de les nostres limitacions, també de les nostres oportunitats i, com dèiem, un eslògan que ja s'ha fet, i no tenir por, i no tenir por. Sortirem al carrer i farem campanya, sortirem al carrer, malgrat els escorcolls, malgrat la persecució, mitjans de comunicació, malgrat les multes, les inhabilitacions, simplement farem campanya perquè estem a favor del dret a exercir el dret per als d'autodeterminació. I sortirem també al carrer malgrat les dificultats que en aquests moments tenen molts ajuntaments per posar per donar suport a l'organització d'actes polítics i que ens obliga d'alguna manera a fer-ho en esglésies com a l'època del franquisme. No quedarem davant d'aquells que des d'un nacionalisme d'estat diguéssim i altre també ens criminalitzen i criminalitzen la nostra vida política, ens porten davant dels tribunals, inhabiliten els nostres representants, empetiteixen les nostres institucions, controlen polítics, pastreixen normes, escorcollen impremtes. No quedarem i sortirem al carrer. I sortirem al carrer per poder fer aquest gran i tindre en aquest gran combat polític enfront de l'estat espanyol, que és poder fer el referèndum el dia 1 d'octubre. I ho farem també per estar al costat de tots aquells que van ser fidels a la república, de tots aquells que van lluitar contra el franquisme, de tots aquells que han lluitat per la llibertat d'aquest país i per la llibertat i contra el feixisme, que han estat perseguits, que han estat represaliats, condemnats i ajuntats. I ho farem també per estar al costat de tots aquells que una, dues, tres i quatre vegades han sortit al carrer en defensa del país, en defensa de la gent, en defensa de la terra, en contra de la guerra, de les retallades i de la corrupció. Volem decidir, volem el referèndum i nosaltres votarem que sí per construir la sortida democràtica, social i justa a la crisi, per obrir una porta